Deixeu-me dir que ja és temps d'oblidar, que ja és temps de creure un altre cop en la puresa i de repintar les cases amb colors alegres. Aquells que han viscut molts anys lluny del poble seran cridats a retornar. I una nit qualsevol, el vent s'endurà totes les paraules que hem malmès de tant dir-les sense amor. I l'endemà serà conscients al cèssim després d'una nit de 20 segles. Deixeu-me dir que ja és temps d'estimar, que ja és temps de creure en els prodigis i que tant se val de les noies que no hem conegut, que el poble és com abans, que algun dia hi haurà flors al jardí i vent als arbres i paraules inventades de nou, només per a nosaltres.